Bona nit. Cardedeu tindrà una línia menys de P3 al proper curs. El Departament d'Ensenyament ha decidit eliminar-ne una, diu, per la davallada de naixements al municipi. També veurem una nova aplicació per practicar idiomes. Es diu Let's Bla Bla i permet parlar amb persones d'arreu del món, a qualsevol lloc i a qualsevol moment. Un dels seus creadors és veí de Cardedeu. També reviurem la gala del Horsball a Catalunya, celebrada aquest dissabte a Olot. Al Club d'Equitació Esportiva Cardedeu es van dur dues de les tres pilotes Horsball. De tot això de molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Cardedeu tindrà una línia menys de P3 al curs vinent. La decisió l'ha presa el Departament d'Ensenyament i ho justifica per la davallada de naixements al municipi. D'aquesta manera, l'oferta de P3, que fins ara era de 10 grups, quedarà reduïda a 9. De cara al curs vinent, Cardedeu comptarà amb un grup menys de P3. Fins ara l'oferta era de 10 grups i, per tant, ara quedarà reduïda a 9. La decisió s'ha pres des del Departament d'Ensenyament com a resultat de la davallada de naixements al municipi. El departament es basa en nens censats al poble i en aquest cas ells fan el càlcul dels nens censats, més possibles germans, més possibles uh, infants que puguin venir a altres municipis. Diuen que no hi ha prous alumnes. La seva proposta era mantenir els 10 grups abaixant les ràtios d'alumnes i que l'atenció fos més personalitzada. En aquest sentit, les AMPAs també lluiten per frenar els tancaments. És un desastre per tothom, perquè les escoles dediquen moltes hores a fer un projecte d'escola, les AMPAs assumim riscos, contractem personal per oferir serveis i de cop et tanquen un P3 i et trobes que els recursos amb els que tu comptaves i amb els quals havies desenvolupat tota una infraestructura te'ls van minvant. Fa dos cursos ja es va aplicar aquesta mateixa mesura i sembla ser que s'anirà repetint al llarg dels propers anys. Les ampes dels instituts del Manuel Raspall, del SUI i del Pla Marcell han organitzat una xerrada adreçada a les famílies per tractar el tema de l'alcohol a l'adolescència. La xerrada s'ha fet en col·laboració amb la Fundació Alcohol i Societat i amb l'objectiu d'aprendre a parlar de l'alcohol dins el nucli familiar. Després del col·loqui de la psicòloga Esther Callado, els assistents han format grups de debat per compartir idees i experiències sobre el paper que ha de tenir la família a l'hora de parlar amb adolescents sobre l'alcohol. Practicar idiomes es pot fer de moltes maneres diferents, per exemple, a través del telèfon mòbil. Us volem parlar ara en concret de l'aplicació Let's Bla Bla, que permet xatejar en 48 idiomes en qualsevol moment i en qualsevol lloc, ja sigui amb missatges, trucades o videoconferències. Un dels seus creadors, en Josep Buixadera, és de Cardedeu. xatejar a qualsevol hora, a qualsevol part del món i amb persones nadives, ja sigui a través de missatges, trucades o videoconferències. Això és el que es pot fer a través de la nova aplicació Let's Blablà. Jo necessitava practicar idiomes, jo vaig buscar per la xarxa i l'únic que vaig trobar van ser eh, pàgines web que t'ajudaven a practicar. Però se'm va ocórrer doncs, crear una aplicació per poder practicar on vulguis i quan vulguis eh, i gratuïtament poder practicar un idioma. Aprofitar la tecnologia per, perquè hi hagués una manera àgil, ràpida, de cinc minuts que tens, d'una estona que puguis robar mentre vas en cotxe, mentre estàs assegut esperant, per practicar. I no només practicar un idioma, sinó també trobar parelles lingüístiques amb els mateixos gustos o àmbit professional. Tu, per exemple, ets un professional que vols practicar anglès, eh, comercial, o bueno, qual, de qualsevol idioma, un tema específic, els metges, ganes... Pots buscar metges d'altres països per poder practicar terminologia d'aquella aquell, afició o de la teva població. Estem trucant a l'usuari. Ja, ja el tenim en línia. Aquesta aplicació jo, mòbil tot just minuts, acaba de néixer i espera parar, ser útil per a totes aquelles persones que busquen i, si practicar anem, una llengua en el seu temps lliure per mitjà hola. de la tecnologia. La setmana passada van començar les obres de creació d'un nou carril bici al carrer de Llinàs, ampliant la xarxa de carrils bici fins a l'escola de Can Manent. Aquesta actuació era molt reclamada pel projecte a Cardedeu en bici i a peu, impulsat per les ampes de les escoles. A Cardedeu ja existeix una xarxa de carrils bici que comuniquen bona part de tot el poble. Però aviat tindrà uns quants metres més, que connectaran amb el carril bici de Mare de Déu del Pilar fins a l'escola Can Manent, passant així per altres equipaments municipals, com el Casal de Joves La Fusteria, la Tèxtil Rasse, el Pavelló Municipal i el Camp de Futbol. Aquesta ampliació es fa per donar suport al projecte A Cardedeu amb bici i a peu, que pretén aconseguir una mobilitat sense tants cotxes i més segura pels vianants. Les obres han costat 37.000 euros i s'espera que acabin d'aquí a dues setmanes aproximadament, dividides en tres fases. La primera setmana i mitja no es podrà aparcar entre Mare Déu del Pilar i l'Avinguda Jaume Cap Major. Després, el tram fins al doctor Barraquer passarà a ser de sentit únic en direcció Bellavista. L'última setmana s'acabarà de senyalitzar el carril bici. Un cop acabades les obres, tot el tram que ocuparà el carril bici serà de sentit únic, conservant els aparcaments ja existents. El carril bici circularà des de l'avinguda Mare de Déu del Pilar fins al carrer Doctor Barraquer. Aquest 2016 farà 20 anys de la implantació de l'ESO, la reforma educativa, que va posar el punt final a BUP i COU. Després de dues dècades hem volgut saber com va ser la transició d'un sistema a un altre a cara de 10 i quin balanç en fan tant alumnes com famílies i professors. Avui han començat les classes a l'Institut i de retot també s'ha posat en funcionament l'ESO. Molt aviat farà 20 anys d'aquestes imatges. Era el 23 de setembre de l'any 1996, quan els primers alumnes d'ESO entraven a l'Institut de Cardedeu. Els més petits tenien 12 anys en lloc de 14 i estrenaven el primer curs d'una nova reforma educativa, l'educació secundària obligatòria, l'ESO, que deixava enrere BUP i COU. Una de les principals inquietuds de les famílies era que els alumnes de 6è passaven a l'institut. Per tal de resoldre dubtes, es van fer reunions en totes les escoles de Cardedeu. Perquè deien, és que clar, és que fumen, és que veuen, és que els nois surten amb les noies i els nostres són molt innocents, no? I allò, sí, si hi hauria baralles... Eren aquestes pors eh, bueno, dels pares que deixen per primera vegada que uns nens vagin passin de ser els més grans als més petits d'una altra escola. Hi havia un salt d'edat impressionant. En no? aquestes èpoques, en aquestes edats, doncs ja se sap que el canvi és molt fort. El major dels problemes va ser que ens vam trobar amb un professorat que no completament desbordat, eh, sense formació, perquè pedagògicament estaven acostumats a treballar amb una sèrie de, amb una sèrie de tipus d'alumnes, de, més o menys concentrats en... en mirant cap a la universitat, o a veure què feien, o provant de no anar a l'AFP... Jo venia d'un alumnat a primer de BUP encara, però a la que estaves a tercer i a cou, era un alumnat molt específic, molt encarat a una universitat, amb, amb un perfil com molt acadèmic, i arribes a l'ESO i allà hi ha tota mena d'alumnat, amb tota mena d'expectatives i amb necessitats molt diferents. S'obre tot un món no? per al qual Potser mm, ens vam haver de posar les piles ràpid no? I, i trobar fórmules i estratègies per atendre aquesta heterogeneïtat. No? Amb la implantació de l'ESO, no només el professorat va haver de formar-se, sinó que també els continguts educatius van haver de remodelar-se. Vas haver de reduir els continguts o el, el, el que feies. Això s'ha hagut de reduir claríssimament. Mm? Es compensa amb el batxillerat, l'alumnat que va batxillerat, els batxillerats bueno, els necessiten perquè després han de passar una selectivitat. La societat no demana gent estrictament acadèmica. Eh? La, la societat, el, el món laboral demana persones que tinguin habilitats molt més diverses. I aquestes habilitats la les ha fet possibles. Al llarg de tots aquests anys s'han fet evidents aspectes que van funcionar bé, però també han quedat al descobert els punts més dèbils del sistema. Jo crec que el bo ha estat, eh, en certa manera, que hem après que hi ha diferents tipologies d'alumnes i que no tothom necessita el mateix i no amb tothom he de treballar de la mateixa manera. Hi ha de bo que els alumnes viuen la viuen, eh, aprenen a viure eh, en un món divers, en un món heterogeni. Llavors jo, les coses que no han funcionat, jo penso, és eh, els recursos. Una de les coses és que necessitem més recursos, hem necessitat sempre més recursos humans, sobretot. Negatiu. Acabes no podent arribar als 30-32 i fas allò el que, el que allò tan famós del cafè per a tots. Tinc molt bons records de molts amics, d amics, d amics, que molts encara ho són. O... I també vam créixer molt. És a dir, jo recordo les últimes etapes de l'ESO, que molts dels gamberros que no al principi gamberro van deixar de ser. Em va servir per, jo que sóc de les primeres generacions de no fer la mili, fer la mili perquè diu, una mili necessitaria, com jo, dic, per disculpi, però jo vaig fer primer, segon, tercer i quart d'ESO al desaparegut Institut de Cardedeu. I asseguro que hi havia dies que era com fer la mili. 20 anys després de la reforma educativa, encara hi ha certs engranatges que no acaben d'encaixar del tot, des de la relació amb les famílies fins a l'exigència que es demana a alumnes i professors a batxillerat en contrast amb l'ESO. Cada govern ha intentat modificar el sistema educatiu des de la seva perspectiva, en definitiva, des dels colors del govern. En aquest sentit, sentit, el col·lectiu docent continua reclamant una legislació consensuada i estable que afavoreixi tant l'aprenentatge de l'alumnat com la seva incorporació al mercat laboral i que alhora també faciliti el desenvolupament de les tasques del professorat. Penso que les lleis d'educació haurien de, de ser lleis absolut, consensuades amb la majoria i no hauríem de ser del color del govern que tingui. Això és una cosa qüestió personal i que penso que hauria de ser així. Fa molt de temps que el professorat ens agradaria que hi hagués un gran pacte per l'educació, que hi hagués una base, com en molts països civilitzats hi ha, hi ha una llei d'educació que no es toca i que no es toca si no hi ha una necessitat real i un consens molt majoritari. Hi ha d'haver el 90% d'un Parlament d'acord i, i això ha de tirar endavant. Això és el que necessitem. I no hi és. Al febrer de l'any 2014, el Congrés espanyol va aprovar l'última reforma educativa, la llei orgànica per la millora de la qualitat educativa, la LOMFE, coneguda com a llei verd. Era la vuitena reforma legislativa en matèria d'ensenyament des de la primera legislació, el que suposa una reforma cada cinc anys. Aquesta setmana els alumnes de l'Institut Pla Marcell han après a practicar el parkour. L'Àlex Segura ha vingut des del Maria per inculcar els valors i la filosofia d'aquesta disciplina física que permet desplaçar-se d'un punt a un altre el més ràpid possible mitjançant el propi cos. Àlex Segura porta 8 anys practicant el parkour. Diu que des d'aleshores li ha canviat la vida i vol que altres persones puguin experimentar el mateix. Per això aquesta setmana està donant classes a l'Institut Pla Marcell de Cardedeu sobre aquesta disciplina física que es basa en desplaçar-se d'un punt A a un punt B utilitzant el propi cos de la forma més ràpida. Perquè a mi m'hauria encantat quan jo empecé a saltar que hubiera venido gente a mi instituto a darme clase, bueno, a mi instituto, a mi localidad, a cualquier sitio, porque nosotros cuando empezamos en 2007, 2008, éramos muy, muy pocos. Entonces, aprendíamos entre nosotros mismos, pero nunca teníamos un profesor, alguien que nos guiara, que nos llevase por el buen camino. I és que darrere d'aquests salts hi ha tota una filosofia. Un dels seus lemes és ser i durar. Si tu entrenes per fortalecer-te físicament, mentalment també, per fer salts que, que no te lastimen el cos. És a dir, tu has de fer salts que estiguin sempre dins d'un límit. A dia d'avui, però, encara hi ha molt desconeixement sobre aquest esport i per aquest motiu molts ho continuen associant a actes vandàlics. Olot va acollir dissabte la quarta gala del Horsball a Catalunya, on es van atorgar les pilotes Horsball. La de millor jugador del món va ser per Gil Carbonés, del Club Equitació Esportiva Cardedeu, i una altra pel mateix club que ha guanyat la segona Champions consecutiva. El gran trofeu de la nit era la pilota Horsball Catalunya. Aquest cop se'n van repartir tres, i una d'elles és Gil Carbonet, jugador del Club Equitació Esportiva Cardedeu, per haver aconseguit ser el millor jugador del món segons el Horsball World Ranking. És un any que està molt bé, però si l'equip no, no funciona i, i l'equip no no està a tope. Eh, aconseguir títols individuals és molt difícil, eh, un sol. Bàsicament, els títols individuals són el reflexe de de l'equip. Estic, la veritat, molt content perquè el Gil també l'havíem portat jo tota la vida des de petit com a entrenador i és un obsequi per ell i un obsequi pel club, per tots, vull dir que hi ha una bona feina, que no he sigut només jo del club que he tingut aquest obsequi, vull dir que, que puja a una bona cantera. I precisament el conjunt d'aquesta cantera va fer que el club equitació esportiva Cardedeu rebés també la pilota que revalida l'èxit de la Champions de l'any passat. És la segona consecutiva i la quarta global. I és que el Horsbol a Catalunya està vivint un dels seus millors moments. És a dir, no només el Cardedeu, que evidentment és un equip excel·lent i que aquest any ha tornat a guanyar la Champions no? per segon any consecutiu, un porta quatre, és una passada. Però no només és aquest club, hi ha altres clubs d'arreu de, Catalunya i jugadors que estan assolint uns èxits impressionants. Aleshores, en aquests moments, Catalunya és un referent. Per què? Perquè som una potència mundial i hem d'estar satisfets i orgullosos i hem de celebrar aquest fet, no? Perquè això vol dir que hi ha molt esforç, molt treball, una tasca darrere tremenda dels jugadors, dels pares, entrenadors, dels clubs, de tothom, no? I, per tant, bueno, el motiu de la celebració d'avui justament és aquest. La última pilota va ser per l'equip Malla, que en guany s'ha endut el campionat d'Espanya, va quedar segon a la Champions i l'equip sub-16 va guanyar per primera vegada el campionat d'Europa de clubs. Una victòria que cap club català havia aconseguit encara. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Ara us deixem amb un nou Batalletes on veurem imatges del primer projecte que es va fer l'any 1996 del que avui en dia és la Roca Village. Nosaltres tornem, com sempre, amb més informació en directe el dilluns a partir de dos quarts de deu del vespre. Bona nit.